Fèiem unes jornades que juntàvem moltíssimes de coses. Aquí des Casal de Cultura de Can Gelabert tenim des de venda de llibres per part de diferents entitats, a Pimar de les escoles que també ajuden a recaudar del BES, fem tallers de Sant Jordi, hem fet diferents tallers. Ara a les 12 hi haurà sempre una tocada, a les 12 i mitja hi haurà un espectacle de clown. I a part de tot això hem tingut una jornada de networking, intel·ligència artificial del teatre, també tenim el concurs nacional de cada bestiar i també tenim tots els escoltes de Mallorca, tallers d'estampació de bosses, vull dir, fet moltes coses, no? I és, crec que és un Sant Jordi potent, no? Penso que Sant Jordi és molt important perquè durant molts anys s'ha fet molta de feina per part de la biblioteca municipal i per tant de molt de col·lectius i a pimes per impulsar i donar força d'aquest dia tan assenyalat, no? Una mica prenent consciència de la importància dels llibres i del coneixement en general de la cultura que s'ha fet durant molts anys, i el que hem pensat és que aquest Sant Jordi, aquestes que venguin, han d'anar innovant i han d'anar introduint diferents actes tant per nins com per majors, a fi de que tothom s'impliqui en una cosa tan important com és la cultura i la lectura, no? El que ens convida a participar i a augmentar els nostres coneixements. I un poble amb cultura i amb coneixements és un poble tolerant, és un poble que respecta, i al final és el poble que volem i crec que és el poble que tenim. Un arbre l'han d'apuntalar quan ets jove, quan es veig generalment mal d'apuntalar perquè ha agafat els malvicis. Per tant, intentem apuntalar les coses quan hi som a temps. No venir a més un municipi de Illes Balears, si més no, més nins per habitants i més per habitants. Per tant, és important aquest col·lectiu, és una població jove, venir a població que està per damunt, fins al lot de 17 anys, està per damunt de la mitjana de les Illes Balears i també està per davall del major de 65 anys. Vull dir, una població jove, una població molt activa, un poble viu, no? Això fa que el comerç estigui viu, que al final, quan tens nins i nines, això fa que participis i interactuïs molt en el que és la vida social d'un municipi. I això dinamitza i fa comunitat i fa poble. I jo penso que això és una cosa molt important que s'ha de cuidar, perquè al final tots i tots som importants i tothom cerca el mateix, que al final és el benestar particular i comú.